Sabíeu que Santa Pola pertanyia a Elx? A principi del segle XIX els seus veïns van viure un fet històric. Era 1812 quan es van independitzar dels il·licitans. Este municipi del Baix Vinalopó compta actualment en un dels ports pesquers més importants del Mediterrani espanyol. Des d'ací, les seues principals activitats són la pesca, l'embarcament de la sal i la construcció d'embarcacions esportives. Santa Pola és també coneguda pel Parc Natural de les Salines, per les seues platges guardonades amb bandera blava o per anar des d'ací a passar el dia a l'illa de Tabarca. Però Santa Pola també és coneguda per la seva mitja marató internacional que este any arriba ja a la seva 30ª edició. Després de 2 anys sense disfrutar de la mitja marató de Santa Pola, per fi arribava el seu dia. La vas trobar a faltar l'any passat i enguany ja la tenim així de nou. Perquè ja tocava, la gent tenia moltes ganes, nosaltres com a organització ens ho estaven demanant i, i també teníem ganes d'organitzar-la i ja tocava, havia que fer-ho. Esta edició hi va haver al voltant de 7.000 inscrits, però no tots van arribar a la meta. Sí que és cert que ha hagut una participació, s'ha reduït bastant per el tema del Covid i jo crec que potser les condicions climatològiques no sé si hauran sigut, però el tema del Covid ha sigut fulminant. Una jornada on la pluja va acompanyar als corredors durant tot un recorregut que per a molts va ser més divertit del que esperaven. Yo soy de Murcia, pero el calor no me gusta nada. Esta me gusta mucho el clima que hacía. Me ha gustado mucho, y me ha gustado que haya agua y charcos, ha sido un cross. Més que una mitja, no? Era una mitja duatló. Un poc duatló ahí en obstacles, esquivant charcos. Més enllà del que semblarà, el que és evident és que hi ha molts que pensaven que millor sense pluja. Sense pluja jo suposo que s'haurà corregut millor, perquè a lo primer anàvem un poquet esquivant els charcos, pareix que les cames pesaven un poc més. Si hi ha alguna cosa efectiva per a combatre el desànim per la pluja, és la il·lusió dels debutants. Esta media la tenía pendiente de hace tiempo, dicen que era muy bonita. No me ha defraudado, me ha gustado. I en canvi, altres ja la coneixien ben bé. He corrido las últimas cuatro veces, los últimos 4 años he estado aquí. La primera que hice y como me gustó, pues repito. 21 quilòmetres de distància on hi ha temps per a les celebracions, que per cert, algunes participants porten el discurset preparat de casa, com els premiats de la gala dels Òscar. Pues hem volgut fer un xicotet d'homenatge als nostres companys que no han pogut entrar, perquè estan en estado o per el virus. Hem volgut fer un xicotet d'homenatge a l'entrada a meta perquè ens han donat ajuda y forces para poder acabar la carrera. Esto va para María Dolores Soriano García, que ganó la primera edición de Santa Pola hace 30 años, mi tía. I al final, la millor recompensa sempre és... Cuando llega a meta siente una satisfacción y eso te llena todo, eso es lo más grande. Perquè amb il·lusió i esforç no hi ha obstacle que impedisca arribar a meta, perquè, com deia l'anunci, l'edat no pesa. Fins que els genolls i el cap en donguin per córrer. I ara, amb la 30ª edició tancada, toca ja pensar en la mitja marató de 2023.